nosaltres podem aportar molt a la societat. No només som persones que podem rebre ajuda, sinó que nosaltres també podem donar ajuda. M'agradaria fer moltes més coses de les que no puc fer ara. Una manera de trencar aquest estigma és el fet que la gent comença a treballar i fa la feina i se'n surt, no? Tot i tenir la malaltia, vull dir, no hi ha cap exemple millor que aquest. D'aquí 15 dies faré 86 anys. Estic fent coses que encara m'agraden i que, a més, encara puc aportar coses. El que dèiem, per exemple, de l'edadisme, no? L'edadisme és un estigma. Per tant, què podem fer? Sensibilització. Les persones amb discapacitat, com totes les altres, aportem moltíssim a la societat si se'ns dona el suport necessari. Tenim altres virtuts i capacitats i potencialitats. En realitat no hi hauria d'haver-hi cap certificat de discapacitat, sinó un certificat de potencialitats o habilitats. Convé escoltar molt a la persona que té davant, no? I acceptar la crítica que te'n pugui fer, perquè si no és com que el professional té el saber absolut, té el coneixement teòric, no? I tu com a persona que tens un problema, no se te pot validar el que estàs dient, no te puc escoltar, o no és tan vàlid el que tu penses com el que jo a nivell teòric he pogut adquirir, no? Reconèixer la singularitat, eliminar la infantilització, acabar amb l'edatisme i la bellesa no és una malaltia. Reivindicar i celebrar alhora una societat molt diferent i les capacitats de tots nosaltres. Doncs és anar fent activitats inclusives i a la comunitat. És que és l'única manera. Donar visibilitat. Quan tu invisibilitzes un estigma, no actues per superar-lo. És una lluita bàsicament a nivell social. L'estigma jo crec que és molt social. Els mitjans de comunicació tampoc hi ajuden, la publicitat, no? Sempre hi ha gent que encara no ho entén, que no ho coneix. Per tant, es tracta de fer aquesta difusió i aquesta conscienciació. Nosaltres que els acompanyem molt al dia a dia, veus, les mirades, la manera en què se'ls dirigeixen i quan canvia, quan t'ofereixes. Hi ha molt d'estima entre els professionals a l'hora de tractar les persones amb un problema de salut mental, o propi autoestigma també de les pròpies persones. La proactivitat jo crec que és clau. Però, esclar, per tu ser capaç, és a dir, una persona per fer aquest pas endavant i decidir ser proactiu, ha d'estar molt fort, ha d'estar molt valent, ha de tenir un gran suport, ha de tenir, d'alguna manera, les idees molt clares. S'hi poden fer moltes polítiques d'inclusió, es pot millorar tot el sistema, perquè si alguna cosa ha de tenir en compte aquesta lluita contra l'estigma és donar testimoni del propi patiment, d'haver patit aquest estigma, i això només ho podem fer les persones que hem tingut un trastorn mental, o que el patim, o que el vivim, o que hem tingut experiències de salut mental. Ara estic empoderada, puc explicar el que em passa, i al explicar-ho pots veure la reacció de les altres persones i he rebut rebuig tant com he rebut suport. Abans rebia més rebuig perquè no podia justificar el que em passava, no podia explicar-ho perquè no ho sabia, no tenia prou informació. Amb la sensibilització, la formació, la pedagogia, educar, ser constructius, amb el pes de la raó, amb els arguments, amb la ciència que recolza aquesta lluita contra l'estigma. Una altra de les accions que crec que és clau és el fet de la normalització, no només a l'escola, sinó en els mitjans de comunicació. Nosaltres també hem de ser com conscients i hem de fer el canvi, nosaltres també. Una persona aparentment vulnerable, dèbil, empoderada, tu saps la potència que té? Perquè se li acosta una altra persona dèbil i quan li expliques el que et passa, el com ho fas, el com ho has gestionat, aquella persona que s'ha acostat a tu una mica dèbil, al cap d'uns dies et torna i et diu ostres, estic fent una mica el que em vas dir i saps que funciona? Clar, això és una cadena. Tenir millor qualitat de vida, que és realment el que necessitem. I know